Un altre vídeo fent fotos. Que pesat. Un dissabte a les 7 del matí, qui m'ho hagués dit? Del rato fent fotos no hi ha res destacable, així que el que us puc explicar avui és una mica el procés que vaig seguir per poder tenir 350 fotos editades pel mateix dia. Al final jo aquests últims mesos he estat treballant bastant en millorar el meu portfolio i per tant també en millorar la meva fotografia. Llavors tots aquests dies que me'n vaig a fer fotos por ahí em centro bastant en tenir varietat de fotos. Em moc cap aquí, pujo en aquesta pedra, ara vaig a un lloc on doni el sol, després entro a un bosc on no doni la llum directa i vaig buscant diferents composicions, intento fer servir diferents tècniques i normalment sempre tinc al cap algunes idees que he tret d'Instagram que intento replicar. Després què passa? Que aquests dies acabo amb 1.600 fotos, però d'aquestes 1.600 fotos agafo les 80 que m'agraden més i a cada una li dedico el temps que necessita. I per tant, al dedicar-li tant de temps tinc les fotos editades, però jo què sé, 2 dies després, vamos, pel mateix dia és que és impossible. Vale, i em preguntareu, i aquesta xapa què ve? Doncs bàsicament els fotògrafs que treballen en aquests llocs, la forma de treballar que tenen és completament la contrària. El que busquen és tenir fotos més o menys semblants, que siguin ràpides d'editar, perquè òbviament l'objectiu és que tots els participants tinguin les seves fotos. I és una forma de treballar que encara no havia provat de fer mai, i com l'altre dia em notava poc creatiu, potser despertar-me a les 5 del matí per anar a fer fotos va tenir alguna a veure, vaig dir, vinga, va, provem avui de fer tropecientas fotos, a veure quantes en surten. Per això les fotos del vídeo d'avui són bastant semblants unes amb les altres, sobretot en tema il·luminació. I un cop vaig acabar de fer fotos me'n vaig anar cap a casa, que tot i que portava el portàtil i en teoria l'havia carregat la nit abans, sorpresa, soc burro, i l'havia connectat malament. Llavors vaig estar carregant un portàtil amb 0 bateria. A sobre, entre el primer punt on vaig fer fotos i el segon punt, vaig tenir 30-40 minuts d'espera entre que passaven els de la primera cursa i els de la segona. I era un temps que volia aprofitar per ja anar editant fotos, i doncs no. I ja estant a casa, si vaig acabar de fer fotos a les 10:30, per allà a l'hora de dinar ja vaig passar la primera tanda de 200 fotos, que les primeres fotos que vaig editar van ser les d'aquest segon punt, perquè com estava tot el rato ennuvolat, la llum era exactament la mateixa. Vaig editar una foto i va ser bastant copiar i pegar. I a mitja tarda del primer punt vaig passar com 150 fotos. Així que aconseguit. En migdia vaig tenir 350 fotos editades.